reivindicar les llibreries com a lloc de refugi i renaixement. Eixa és la filosofia de Marca Pàgines Fest. És un esdeveniment solidari amb les llibreries que han estat afectades per la Dana i aquest festival que se celebra avui i demà divendres al Centre Cultural La Petxina de València. Els autors dialoguen sobre els camins i vivències que els han portat fins a l'escriptura, alhora que col·laboren amb una causa solidària. És un acte sobretot de reivindicació i donar l'oportunitat de qualsevol de poder ajudar a aquestes llibreries que ho necessiten. Organitzat per València Negra, el festival compta amb la participació desinteressada de destacades personalitats literàries i culturals. Realmente estas librerías que con el agua es que es el mayor enemigo y que han quedado arrasadas. Y de esto sabe mucho más él, que tiene una librería maravillosa. Sí, yo creo que hablar de librerías es hablar de hogares, que al mismo tiempo es hablar de todas las casas de los valencianos que han perdido, y la librería ha sido hogar de muchos valencianos que iban a buscar nuevas historias. El festival ha adoptat la icònica il·lustració de Paco Roca com a imatge oficial i ell mateix ha sigut l'encarregat d'inaugurar-lo. Creo que está bien que un acto, pues ya pasados meses, siga recordándonos, ¿no? Que tanto hay por hacer. Les entrades costen 10 euros i permeten assistir a totes les xerrades del dia. També es pot contribuir a través de la compra d'entrades de la fila zero o l'adquisició de samarretes o llibres. La recaptació íntegra es destinarà a ajudar les llibreries afectades per la Dana.